intervenció. Senyor Rius. Sí, clar que treballem pels ajuntaments i per això efectivament estem així i per això hem fet un esforç d'incrementar un fons de cooperació municipal de lliure disposició per als ajuntaments per a que ells vegin en la mesura dels seus interessos i necessitats i problemàtiques a on fan major l'esforç. Podem estar tots d'acord que n'hi hauria que incrementar el fons de cooperació municipal, però si se trobem ple rere ple, ara hem d'ajudar als comerciants, ara als autònoms, ara als pirotècnics, ara als floristes, ara als no sé què, llevant diners de lo que és la nostra competència de que l'arriben el màxim de diners als ajuntaments per a que puguen exercir les seues competències en tota la major possibilitat. I estem així per treballar aquestes coses, no per estar... Jo no sé vostès, igual vostès no confien en els seus representants en les Corts Valencianes, en el Congrés i en el Senat. Almenys des de Compromís confiem moltíssim. I quan així votem perquè el finançament municipal és injust, ho diguem així en les Corts Valencianes i en Madrid. Quan parlem de l'infrafinançament del País Valencià, ho diguem així a les Corts Valencianes i a Madrid. Quan parlem de defensar la Copa del Llevant, permetisca este apunt, ho diguem així en les Corts Valencianes i en Madrid. I quan se parla del dret civil, ho diguem així a les Corts Valencianes en Madrid. Vostès, quan passen Contreras o Almansa, no sé què passa, que tot el que sí manifesten una bona predisposició, no sé què passa, que allí s'oblida el partit. I entonces, al remat, el que podem pensar és que vostès no confien en els seus representants i tenen que vindre a una diputació provincial a parlar de la normativa dels habilitats estatals. I aquest és el problema, i no estem parlant de com fer arribar més diners en el fons de cooperació per a que puguen exercir a l'Ajuntament les competències com vostè així molt bé ha dit que vol i també coincidim. I això és el que hauríem de parlar en tots els plenos i menys de les nostres competències i menys de les d'altres administracions. Gràcies, president.